Oh, què és això? Hola, soc Sergi, del grup de Joves Xivarri. Hola, sóc el Driu, de l'Esplai Cargol. I us preguntareu què estem fent aquí, no? Què estem fent aquí? Molt bé, us ho explicaré. Estem aquí perquè hem organitzat un concert benèfic el dia 27 a la sala Can Massalleres, a la sala d'actes, on es recolliran joguines. Ara us explicaré el sistema. Puc explicar alguna cosa? Funcionament, sí, per favor. Gràcies. El funcionament és el següent, ¿vale? En comptes de pagar una entrada, el que farem serà recollir una joguina nova, sisplau, que portaran les persones que vulguin veure el concert, per tal de fer una recaudació de joguines pels nens menys afavorits, no? I qui tocarà al concert? Al concert participaran grups de pop 2, exactament. De pop 2? Sí, pop 2. Es diuen Panoràmica i Blenda. I per acabar el concert ve un grup de rap que es diu Sereno. Sereno? Sí, treballa per Rap Injam. Són molt bons, jo hi participo, em podreu veure i en directe és un espectacle increïble. Fantàstic. I bueno, que us hi esperem, esperem que no falteu, necessitem les vostres joguines perquè és urgent. Nosaltres no, els nens. Sí, bueno, els nens. Doncs us esperem allà, no falteu, per favor. Per favor, sisplau. Molts petons i paz. Adéu, mama.